continuació, el president de la nostra associació, Xavier Alcalde, us dirigirà una sala. Bona nit a tothom. Vull agrair un any més que ens acompanyeu, però ja que ho ha fet altra gent també ho torno a fer jo. Agrair sobretot als veterans militants d'Estat Català i del Front que avui ens acompanyen, perquè com molt bé ha dit el Pere, segurament sense ells no només no hi seríem nosaltres aquí, sinó que ja no existiria segurament el país si hi haguéssim desaparegut. Aquest any és la 6a medalla que donem i li hem donat a la periodista Mònica Terribas. Després en Joan Triadú és la segona persona que ho rep a títol individual, atès que la resta han estat entitats d'arreu de la nostra pàtria. Voldríem destacar que aquest cop sigui una periodista qui rep la medalla, perquè és innegable, com ha dit anteriorment en Pere, que els mitjans de comunicació i els seus professionals tenen una importància cabdal en la nostra societat. I la tenen, i molt, en el nostre conflicte polític amb els nostres colonitzadors. Precisament per això, el jurat ha premiat la tasca, alguns en dirien desacomplexada, nosaltres en diem normal, de la Mònica en el seu àmbit. Catalanitat i professionalitat fins al darrer moment. Governi qui governi, ja sigui com a redactora, ja sigui com a directora de la nostra Televisió Nacional. Televisió Nacional que molts s'han omplert la boca de defensar, fins i tot tenint la clau sota la pluja fina o atents candidats a ministre espanyol, des del govern, des de l'oposició, però que a l'hora de la veritat l'enemic sempre ha sortit guanyant en aquest combat contra TV3. I si no, que ho preguntin als nostres companys i compatriotes del sud, especialment els d'Acció Cultural que van premiar fa 3 anys. Celebrem, atès que altres anys els havíem criticat des d'aquest faristol, per exemple, que Esquerra Republicana, per fi, hagi après els seus errors estratègics i sembla que abandoni aquella lluita caïnita que sempre l'ha acompanyat des de fa molts anys. I esperem que retomi allò que el Macià, quan la va fundar, va definir com una estratègia. Que Esquerra volia tenir una Catalunya políticament lliure i socialment justa. I aprofitem que també tenim representants de Convergència per encoratjar-los perquè d'una vegada per totes liderin des de les institucions democràtiques que governen la transició nacional que ens durà a l'estat català. Venen temps decisius i tots els patriotes hem de treballar junts, com ens va demostrar la gent d'Estat Català i del Front en èpoques molt dures, sense sectarismes ideològics i tacticismes estèrils. I tal com va dir el mestre Pujol en el discurs cèlebre de l'altre dia, el poble hi és i el poble hi serà. Avui us hem regalat el llibre Notícia de Catalunya d'en Vicenç Vives. De fet, és un llibre que s'hauria d'haver titulat Nosaltres els catalans, però per evitar la censura franquista tingué el títol de Notícia de Catalunya. Segons explica l'Eliseu Climent, el Joan Fuster es va inspirar en aquest llibre i en el títol que hauria d'haver portat per posar el seu llibre Nosaltres els valencians. És un llibre que heu de llegir i els que ja heu llegit aquest llibre us recomano que el torneu a rellegir. En aquests moments durs, però on se'ns obre una finestra d'oportunitat històrica per descolonitzar-nos els espanyols, la idea que ens transmeten Vicenç Vives de voluntat d'ésser és molt important. I aquesta voluntat d'ésser de la nostra guardonada Mònica feia nosa al nostre enemic i als seus col·laboradors. Quan a la seva gestió ens trobem que l'ataca el PP, des del mapa del temps fins a la toponímia. Quan al seu costat hi ha la gent del PSC-PSOE, des de la Crostra, passant pel mapa, o fins i tot es van atrevir a agredir la seva vida privada. Perquè no tenen més arguments i perquè són uns miserables morals. O quan el director de La Vanguardia es queixa de la Mònica quan entrevista el president de la Generalitat, això vol dir que anem bé.
i vol dir que la Mònica ho fa bé. Perquè en el fons, tota aquesta gentola l'únic que vol és que seguim colonitzats. La defensa dels països catalans, la teva fidelitat al projecte de país i la defensa activa de les nostres llibertats nacionals, tant des de la teva professió com personalment, són un exemple en els nostres dies, dels valors que inspiren la creació i la concessió de la medalla Pau Claris per a la nostra associació. Humil medalla que no vol competir amb un munt de distincions molt més importants que t'han premiat, a destacar el Premi Nacional de Periodisme i de Televisió, però que en aquests moments en què fan blanc d'atacs creiem que és del tot justa i necessària. Et volem agrair la feina feta i encoratjar-te ja on siguis a partir d'ara, ja sigui a la universitat o ja sigui en un altre mitjà de comunicació, a seguir sent una catalana més i la gran professional que has demostrat ser, perquè el teu paper ferm és més necessari que mai i ara és temps de lideratges. Mònica, aquesta modesta medalla que t'entregarem avui és un reconeixement a la teva feina, al servei del país, al servei de l'ideal de la llibertat i, en conseqüència, al servei de les llibertats dels països catalans.